Bona tarda, bon vespre, diputades, diputats, conselleres, conseller Giró. Bé, la visió més política dels pressupostos ja l'ha exposada molt bé, com sempre, la meva companya Eulàlia Reguant, i jo doncs, m'haig de centrar en aquesta llei que té un caràcter més tècnic. La primera cosa que haig de ressaltar, com ja han ressaltat altres intervinents, és una reivindicació que fa el CETESC, que és una reivindicació que va fent constantment quan es pronuncia sobre aquestes lleis, que és que s'aprofita aquesta llei per introduir modificacions legislatives que no van directament relacionades amb la llei de pressupostos, i el CETESC fa una crítica a aquest fet i diu que només haurien d'entrar en aquesta llei aquelles modificacions que tinguin una relació directa amb l'àmbit pressupostari, pel que també s'ha dit que això permet el debat parlamentari i majors garanties. Jo sí que aquí vull afegir, quan es parlava d'aquests sainets de la CUP, és que en qualsevol cosa, en qualsevol cas, sort en tenim d'aquests sainets de la CUP, precisament, no?, com a garantia per aquesta opacitat que porta la tramitació d'aquest tipus de llei, i sort en tenim d'aquests sainets que tenen la capacitat de portar l'agenda política de la moqueta del Parlament a les assemblees i al debat públic. Què fa aquesta llei d'acompanyament modificant doncs, una llei de transports i d'aigües marítimes i continentals? Què fa modificant la llei d'urbanisme? Què fa modificant la llei d'aigües? Què fa modificant el decret de turisme, tant el decret com la llei de turisme? Doncs entenem que no hi ha raó per fer aquestes modificacions a través d'aquesta llei d'acompanyament. En qualsevol cas, degut a les negociacions que van existir, hi han coses que sortosament han caigut d'aquesta llei d'acompanyament i no l'hem fet més grossa del que ja és no? que la que portem a votació avui. Sí que diu l'exposició de motius de la llei que té un contingut principalment amb mesures de naturalesa tributària, i nosaltres doncs, no compartim això que diu l'exposició de motius. Les mesures que preveu aquesta llei doncs, no són principalment de naturalesa tributària, sinó que tenen altra naturalesa. Com que només hi ha 15 minuts, i és precisament això que es denuncia, no?, amb utilitzar aquesta llei per tocar tantes lleis, en 15 minuts no podem entrar a tocar totes aquestes 60 i escaig legislacions legislatives, per tant, únicament farem referència a aquelles que ens sembla més destacables. Hi ha un article que, en relació a la llei de transparència, diu que s'estableix l'obligació de difondre les actuacions que es facin concretament en relació als impostos finalistes, explicant a la ciutadania on es destinen aquests ingressos, aquests recursos econòmics. Entenem que és una cosa positiva, tot i que no hem aclarit ben bé vostès quina modificació legislativa o aquesta obligació de fer que contempla la llei, a quin articulat concret ho posaran. Com tampoc no entenem quan parlen de que si és possible es procuraran els àmbits comunicatius físics corresponents. En algun moment doncs, agrairem que ens aclareixin com portaran a terme això. També volem fer referència a una altra cosa que ja s'ha dit, que és en relació a la supervisió contínua de les entitats del sector públic. Novament, aquí al CETESC torna a posar de referència que es diu concretament a la llei, no?, que en el pla de 9 mesos es procedirà en aquest pla de simplificació i reordenació del sector públic, que nosaltres també compartim que en molts casos s'ha de fer, bàsicament perquè assistim a les comissions de la Sindicatura de Comptes, i si alguna cosa resulta d'aquestes comissions de la Sindicatura de Comptes és que data avui tenim tota una sèrie d'empreses mixtes participades de diferents categories que configuren un mapa difícil d'entendre a l'administració, tot i que ens sembla molt agosarat que vostès vulguin fer, a més, sortint d'una situació de pandèmia, que vostès tinguin la idea de portar a terme això en un temps tan limitat. També volem fer referència a l'article que modifica la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona, on es preveu que el Pla Director Urbanístic Metropolità ha de respectar les determinacions dels plans urbanístics que formula i aprova la Generalitat i que afecten a l'àmbit metropolità.
com s'ha dit, això pot ser un atac frontal de competències en matèria d'urbanístic i, per tant, entenem que de cap de les maneres podria estar introduït en aquesta llei d'acompanyament, perquè l'autonomia dels municipis d'aquest país a l'hora de determinar quin model de poble volen, per nosaltres és una prerrogativa bàsica i imprescindible per configurar el seu futur i, per tant, no pot ser mermada i menys a través d'una llei de mesures. També, com s'ha dit, volem fer especial èmfasi en aquesta modificació que també ens introdueixen a través de la llei de mesures, que és que a partir d'ara les persones físiques o jurídiques privades puguin presentar propostes de formulació de plans directors urbanístics per delimitar i ordenar sectors d'interès municipal per l'execució directa d'actuacions especials rellevància social i econòmica o de característiques singulars. Nosaltres entenem que això és una manera d'obrir la porta a una cosa que fins ara era absolutament desconeguda, i això ho vam exposar fa escassos dies a la Comissió de Territori, que és, en definitiva, privatitzar la potestat d'ordenació del territori i urbanística, una potestat que fins ara avui sempre havia estat en mans de l'administració. Nosaltres ens preguntem, amb aquesta modificació que introdueixen, que és que possibiliten que ara vostès, deixar en mans dels privats definir les actuacions d'especial rellevància social i econòmica, saben vostès qui utilitzarà la possibilitat de fer aquestes modificacions? Doncs creiem que ja els hi avancem, seran els lobbies de sempre, les grans corporacions, perquè són les úniques que tenen els mitjans tècnics i econòmics necessaris per formular aquestes propostes. En canvi, les entitats de defensa del territori doncs, ja estan absolutament no, amb l'aigua fins al coll, amb una actitud reactiva, no, de barricada, intentant fer front a totes les amenaces urbanístiques que venen avalades per l'administració. Ens fa gràcia perquè diuen que perquè una persona física o jurídica privada pugui impulsar aquestes modificacions dels plans directors urbanístics, només haurà d'acompanyar una memòria justificativa de l'interès territorial de l'actuació. O sigui, ara parlen vostès d'interès territorial. Fins ara la llei parlava d'interès supramunicipal. Sembla que cada vegada l'interès va sent més petit. I què és interès territorial? A què obeeix concretament aquest canvi? A més, en aquesta proposta que faran els privats, diuen que només s'han de portar una memòria sobre l'interès, sobre la viabilitat tècnica i econòmica del projecte. Una vegada més, és el fetitxisme de la tècnica. Què vol dir que hi hagi viabilitat tècnica per fer el projecte? Que una cosa es pugui fer no vol dir que s'hagi de fer. Què vol dir que una cosa hagi de ser viable econòmicament? Una cosa pot ser viable econòmicament, però que a nivell mediambiental tingui unes conseqüències molt gravoses. No veig que vostès a la memòria exigeixin que a banda de la viabilitat tècnica, de la viabilitat econòmica, també s'exigeixi una viabilitat en termes de lluita contra el canvi climàtic. Per tant, no podem estar en més desacord amb aquesta modificació legislativa. Mirin, vostès, en el seu dia, ho dic per la defensa tan clara i vehement que ha fet el Partit Socialista, no?, d'aquesta autonomia local. A mi m'agradaria recordar que precisament aquells que van tocar la legislació urbanística per canviar el que havia sigut la tradició fins ara, que era el respecte absolut a l'autonomia local a l'hora de definir quin model de poble volem, van ser precisament el tripartit, el Partit Socialista, que es va treure del barret la figura de les àrees residencials estratègiques. Això va ser a finals del 2007 i vostès van decidir que des dels despatxos de la Generalitat es podien canviar planejaments urbanístics i començar a decidir quin model d'ordenació territorial podia fer-se als municipis. Nosaltres celebrem que ara vostès vinguin a defensar aquesta autonomia local. El que passa que també ens agradaria que posessin sobre la taula la retirada immediata de les àrees, que de fet el temps ha donat la raó a aquells que dèiem que eren unes figures que no portarien res de positiu, que ens van costar, recordo, 25 milions d'euros només amb tràmits de despatxos d'advocats, d'anar fent planejaments, i que a data d'avui podríem comptar amb els dits d'una mà les que es van portar a la pràctica. El drama és
que introduïm les àrees el 2007 i ara fem un pas mortal més i ja fem que les persones físiques i els privats constituïts en persona jurídica puguin també presentar a l'administració planejaments urbanístics. No hi podem estar d'acord. En relació a la modificació que fan vostès de la llei d'aigües, això d'ampliar 4 anys els convenis, doncs no acabem de veure què aporta aquesta modificació legislativa i, per tant, necessitem el tràmit parlamentari per veure què hi ha darrere d'aquesta ampliació en el plaç de 4 anys de la figura dels convenis administratius, una figura que ja ens hem de mirar amb recel i aportar sempre davant d'un conveni administratiu totes les garanties de transparència possibles. També hi ha una modificació molt important, que és el decret d'urbanisme i la llei d'urbanisme. Entenem que aquestes modificacions que vostès plantegen doncs, tindrien un recorregut en els debats socials i parlamentaris que d'aquesta manera vostès volen evitar. Vostès són mesures que afecten a una llei del 2002 que ja és obsoleta i a un decret del 2020, que és el seu origen del 2015 al 2016, i que en el seu tràmit parlamentari va trobar tanta oposició que el govern el va reservar i després el va fer aparèixer com a decret de govern. No sabem com interpretar les esmenes que vostès presenten, més enllà del seu contingut, en clau de legislatura. Pot ser que el govern consideri suficients per aguantar tota la legislatura o són previ a anunciar una nova llei de turisme, nova llei de turisme, que ara hem vist que vostès no, han presentat un avantprojecte de llei amb data de 26 d'octubre i han començat la fase de consultes prèvies. Per tant, si vostès el 26 d'octubre ens presenten un avantprojecte normatiu de llei de turisme, per què ara ens modifiquen precisament la llei de turisme a través de la llei d'acompanyament. Miri, i en aquestes modificacions em queden pocs minuts, per tant, no hi puc entrar, però en qualsevol cas volem posar sobre la taula aquest concepte de llar compartida. Entenem que estem davant d'una agressió important del model de societat i d'un instrument pel creixement de l'oferta de l'allotjament turístic molt violent que no podem passar per alt i que creiem que amb aquestes modificacions el que volen és arranjar serveis legals pel reconeixement de les llars compartides com a allotjaments turístics de ple dret. Em salto coses que tenia en relació a aquest àmbit, perquè si no, no tindré temps. M'agradaria també fer referència a la disposició addicional segona en relació a la no admissió a tràmit de sol·licituds que tinguin per objecte l'ampliació o nova construcció d'infraestructures d'incineració fins a l'aprovació d'un pla de tancament i desmantellament de les incineradores existents. A veure, no s'incorpora, per tant, en aquesta moratòria els abocadors ni la crema de residus en cimenteres. Aquesta moratòria que vostès han atribuït a la llei d'acompanyament s'estableix en relació a un pla de tancament i desmantellament d'incineradores i no en relació a la moratòria que vagi lligada a l'aprovació definitiva de la llei de prevenció de residus. I si no incorporem a la moratòria aquests abocadors, es dona per suposat que això el que comportarà és que els fluxos aniran cap als abocadors i s'abandonarà precisament l'efecte incentivador de reduir el rebuig que podria tenir la moratòria. A part que es desenté la resolució del Parlament del 2020, on precisament la moratòria es vinculava no al pla de tancament, sinó a la tramitació de la llei de residus. En l'àmbit de tributs cedits, només surten petites modificacions d'aplaçament en part de successions, però no es toca precisament el que s'hauria de tocar amb la llei d'acompanyament, ni IRPF, ni ITP, ni AJD. El conseller ens deia, no hem trobat ningú que en aquesta cambra que expliqui d'on hem de retallar. Nosaltres, conseller, li posàvem sobre la taula que hi havia la possibilitat de tocar impostos, de tocar-ho per les rentes més altes, a partir de 60.000 euros, que només cobra un 5% de la població, i s'ha desatès aquesta possibilitat que teníem. I en tema també d'efectes d'impostos contra el canvi climàtic, no apareix ni l'impost d'activitats aeroportuàries ni tampoc l'impost d'emissions de gasos d'efecte hivernacle.
D'aquestes 60 disposicions contenen moltes coses, però no hi ha cap que plantegi cap tipus de confrontació amb l'Estat, ni amb les èlits, ni tampoc amb l'Estat espanyol. Entenem que hi ha una obediència absoluta al marc constitucional i al marc estatutari que avui ens té encursetats i no eixample drets per polítiques públiques més avançades que les actuals i no recupera les lleis tombades pel Tribunal Constitucional. Bueno, gràcies.